expliques, però no deixem els vehicles perquè sabeu que és el... Heu pujat mai en un Segway? La nostra reportera de televisió de Girona, l'Alba, no s'ha volgut perdre l'oportunitat d'aprendre a conduir aquest vehicle i sobretot de visitar el barri vell de Girona d'una manera diferent. Aquest matí ha acompanyat Girona Segway per fer una ruta pels escenaris d'una sèrie conegudíssima de Joc de Trons. Ho veiem. Em trobo ara mateix al mig del barri vell de Girona. I ja ho veieu, eh? Estic molt ben acompanyada. Per qui? per aquest catxarro, per el Segway. Hem pujat fins aquí dalt amb el Segway per fer una ruta i descobrir els principals escenaris on es va rodar la sisena temporada de Joc de Trons. I és que ara és possible fer-ho amb una ruta amb Segway. Això és gràcies a Segway Girona i avui ens explicaran una mica tota aquesta ruta i veurem algun d'aquests escenaris que segur que si sou aficionats de Joc de Trons descobrireu molt fàcilment què hi passava en aquests espais del barri vell de Girona. Tenim aquí en Miquel Àngel, que és el director de Sikwei Girona. Escolta'm, diu nhi do eh, això del Sikwei. Bé, t'has espantat molt al principi, però després has vist que es podia controlar bé. Hem de dir això, eh? Jo ja porto una estona aquí intentant controlar el Sikwei i està bé, eh? Perquè pots pujar doncs, a llocs que potser amb el cotxe no podríem arribar, eh? Del barri vell. Amb el cotxe d'entrada s'ha d'intentar no entrar al barri vell, no? Però, a més a més, eh, el Segway et dona l'oportunitat d'arribar a cotes més altes de la ciutat amb menor espai de temps, que això és una cosa doncs, que, segons quin grup de turista o grup interessat en fer la ruta en Segway, ho agraeix moltíssim. I, Miquel Àngel, dèiem això, eh? Avui, des de Girona en directe, us hem visitat, anem baixant, mica en mica, per... Descobrir aquesta ruta que oferiu eh, pels diferents escenaris de Joc de Trons aquí al barri vell. Ara mateix expliquem una mica on ens trobem i què veurem. Bé, ara som a la cruïlla del carrer dels Alemanys, amb el carrer Josep Cartanyà. Eh, veurem una de les escenes de la temporada 6, que és la que es va rodar a Girona, que us ho explicarà després l'Ivan. Eh, uh, lo interessant per això és que, uh, hem arribat aquí uh, directament a través de carrers que no són gaire transitats pel turisme, el turisme de la ciutat doncs es concentra molt a la zona uh, més baixa del cas antic i per tant, eh, uh, tenim un circuit possible i uh, útil i interessant, doncs per fer amb gent que li interessa moltíssim la sèrie, la veritat és que la demanda per aquest tipus de de de, de ruta de Joc de Trons és internacional, ens està escrivint gent de tots els punts del món, eh? Ha vingut gent d'Estats Units, d'Austràlia, de molts llocs l'interès hi és i, l'impacte és molt positiu per la ciutat, creiem. En aquesta estoneta veurem només algun dels escenaris, perquè tenim el temps que tenim, però la ruta realment dura una hora i mitja i quants escenaris visita? A veure, explica'ns una mica en què consisteix aquesta ruta. La ruta completa, com deies, dura entre una hora i mitja, dues hores, i intentem aturar-nos i comentar 10 punts eh, concrets, 10 o 11 punts concrets en què la ciutat doncs, serveix d'escenari eh, per la sèrie. Eh, uh, evidentment passem des de tot el que és doncs, la zona del Call, eh, uh, travessem, passem per darrere de la catedral, eh, uh, anem gairebé fins a la universitat, són molts punts interessants i sobretot acabem doncs, a la zona del barri de Galligans, Sant Pere de Galligans, a uh, la plaça dels Jurats. Eh, uh, realment, Uh, la sèrie doncs, dona per recórrer pràcticament tota la ciutat antiga, perquè es va rodar doncs, en molts punts, no? un dels més emblemàtics, la pujada de Sant Martí Sacosta, uh -huh. tan famosa doncs, pel, pel restaurant que hi ha allà i perquè el racó és tan pintoresc i famós de la ciutat. Doncs va, ara sí, és el moment de desvetllar... Al lloc on ens trobem ara mateix, i ens l'explicarà l'Ivan que ja el tenim aquí a punt també amb el seu guide. El Ivan, també et veiem amb la tablet, un element fonamental d'aquestes rutes. Sí, exacte, doncs com un element addicional hem pensat de que en els diferents punts, un cop realitzem l'explicació dels diferents punts, hem decidit acompanyar doncs d'un vídeo que serveix per il·lustrar els diferents espectadors del tour. Per tal d'aquesta manera, un cop hem fet l'explicació, sempre agraeixen una imatge allò, doncs, física, doncs diuen, ah, vale, sí, ara me'n recordo, que és exactament aquest punt. Per exemple, ara veiem aquí imatges de l'àrea Star quan està pidolant, eh? Quan és en el moment aquest en què no sé què podem avançar d'aquí, a veure. Bueno, suposo que tots els que fan aquest tour, la majoria d'ells ja han vist l'escena. Doncs aquí tenim, és una de les escenes més importants d'aquí Girona, ens trobem situats, com deien, Miquel Àngel, al carrer del Bisbe Cartanyà, Eh, que eh, la sèrie té la localització és a Bravos, eh, l'Aria en aquests moments està allà al peu de les escales eh, demanant al el moina, ella és cega i té una de les escenes més importants quan després la pobra rep una pallissa a mans de la nena abandonada. Mm -hmm. bueno en principi és... Això, és el, això que ara mateix ens has explicat aquí pel Girona en directe, és el que soleu explicar en les vostres rutes quan pareu en aquest punt precís, per exemple? Efectivament. Doncs, per exemple, en aquest cas, per tal de que el, els turistes ho poguessin veure més calma, baixaríem del Seagways i faríem tota la caminata a peu. I a part de les diferents parades, a part de l'explicació del Joc de Trons, sempre intentem donar quatre pinzellades històriques perquè així els visitants de la ciutat doncs, puguin conèixer una migcat de la nostra estimada ciutat que té molta història i patrimoni. Clar, el que comentàvem és que so, sovint, no, normalment, la gent que ve a fer aquestes rutes és, són persones que ja són fans d'aquesta sèrie, que ja l'han vist. Un cop acaben aquesta ruta, amb quina sensació considereu que es queden? Amb més informació sobre la sèrie, sobre... Què què us diuen? Al contrari, quan efectivament un cop han acabat el tour, la seva experiència de Joc de Trons ha augmentat molt, perquè han pogut visitar els diferents llocs on s'ha gravat la sèrie, D'aquesta manera sempre els expliquem quatre anècdotes sobre també sobre el rodatge, etc, que això els ajuden a obtenir més coneixements tant dels diferents llocs on s'ha gravat des Joc de Trons com de tota la ciutat en general. Miquel Àngel, jo no sé si estic controlant gaire aquest Segway perquè ja se m'està girant, eh? no sé si ho veuen des de casa, però déu nhi la dificultat que té aquest Segway i més en el barri vell de Girona, que només són pujades i baixades, escolta'm. Són pujades i baixades, però precisament aquesta és una de les gràcies i pel que la gent doncs, opta per fer el tour amb Seatway, perquè s'estalvia la pujada, d'alguna manera, no? Eh, de tota manera, com destacàveu abans, penso que és molt important ajuntar eh, els dos conceptes del tour que fem. No és només joc de trons, és que ens agrada explicar la història de la ciutat en aquests escenaris. No volem que la gent eh, s'emporti la idea que Girona és un plató i prou. Gerona és una ciutat patrimonial de primer ordre i per tant intentem a cada lloc a més a més explicar i donar informació de qualitat eh, sobre la història, el patrimoni, l'arqueologia, la vida de la ciutat. En el temps. Deies eh, que aquesta activitat està tenint molt, molta gent interessada, eh, sobretot gent de fora, eh, del panorama internacional, o també potser fins i tot veïns de, de Girona que diuen «Ostres, jo sóc fan d'aquesta sèrie i també m'interessa». Eh, com que es percep que fer aquesta ruta amb Sigway doncs, és una manera diferent, més dinàmica, divertida, tecnològica, en certa forma, doncs, eh, per fer-la, sí, s'està apuntant gent de, de tot arreu i d'aquí també. Ara sí, Miquel Àngel, va, per acabar, quatre consells molt bàsics per fer servir aquest Segway. Molt bé. Si us sembla, doncs, els podem comentar amb l'Ivan, ara que està situat doncs, damunt d'un de, dels aparells. Sí, ja el tenim, ja el tenim preparat. El Segway és un aparell molt i molt sensible, en el sentit que qualsevol moviment del vostre cos, ell el detecta. Què és el que detecta, sobretot? Detecta un centre de gravetat. Només en el fet d'inclinar-nos o reclinar-los amb la nostra espina dorsal, el Segway pot anar endavant, pot anar endarrere i girar és un simple moviment de braços esquerra o dreta a més a més és tremendament maniobrable perquè gairebé gira sobre el seu eix o sigui que es poden fer maniobres moviments de molt diverses maneres i això sí, pujar fer baixades, pujades eh, fins i tot qualsevol tipus de terreny des del punt de vista de llambordes, terreny urbà es pot fer sense problemes doncs va, ara sí, ja tenim totes les instruccions per fer servir el Seeway i també tenim les escenes preparadíssimes al Barri Vell. Nosaltres continuem aquesta ruta.